El Poliesportiu Municipal Josep Llop de Figueres acollirà el Campionat d'Espanya de patinatge artístic en modalitat lliure des de dijous 13 i fins al dissabte dia 15 de juliol. Aquest esdeveniment de gran rellevància comptarà amb la participació d'uns 100 patinadors i patinadores de les categories sènior i júnior, tant en la modalitat masculina com femenina, procedent de 58 clubs de tot l'estat espanyol i també d'Andorra. Els aficionats que vulguin assistir a aquest campionat hauran de pagar una entrada de 6 euros per cada dia de competició o bé optar per l'abonament de 3 dies, que tindrà un cost de 15 euros. Cal destacar que l'esdeveniment es retransmetrà en directe per streaming, per tal que els seguidors puguin gaudir de les actuacions dels patinadors i les patinadores des de qualsevol lloc. Amb aquest campionat, Figueres es converteix en el centre d'atenció de l'elit del patinatge artístic espanyol durant 3 dies plens d'emoció i espectacle.